Benvinguts a la prèvia, a la roda de premsa prèvia del partit contra la Russafaga a Istanbul de demà. Compareix David Jelínek. La primera pregunta, com sempre, serà en anglès. Us la tradueixo i després seguim en català. What's your opinion about the game of tomorrow, David? I mean, the game is a little bit special, you know, because neither one of the team is playing for anything, so it's hard to know what we can expect from them. They had already last game some players that they rest. So maybe it will be this game against us also. So for us, it will be last game in Euro Cup. I think everybody wants to enjoy this as much as we can, and I hope we will do a good game in front of our crowd that they deserve it. És el nostre darrer partit, esperem gaudir al màxim davant del nostre públic, que s'ho mereix gaudir d'aquest partit, i sobre el partit és un partit una mica especial, perquè cap dels dos equips en juguem res. És difícil de dir el que podem esperar d'aquest partit en aquestes circumstàncies. Per exemple, alguns jugadors del rival en el darrer partit que van jugar a Eurocup ja van descansar. No sabem què pot passar en aquest partit i insisteix al final en que és un partit per gaudir al màxim i que ho faci també la nostra afició, que s'ho mereix. I ara ja seguim en català. Hola, David, buenas tardes. Hola. Un poco relacionado con lo que decías en inglés, ¿eh? No sé si cuando uno juega este tipo de partidos, sabiendo que estáis eliminados, ya está pensando más en el siguiente que no en el que jugaréis mañana. Bueno, puede pasar que será un buen primer paso para pensar un poco al siguiente partido, que para nosotros ya es un poco más importante. Pero también yo creo que la gente del club y los jugadores quieren acabar ganando por el club, por la afición, también para acabar con un poco con el mejor gusto en la boca, ¿no? David, yo quería preguntarte cómo el otro día en el partido contra Bilbao fue tu mejor partido de la temporada, cómo te estás sintiendo tú a nivel individual en este primer tramo de competición. Bueno, yo intento cada partido hacerlo mejor. El otro día me salió muy bien. Si me saldrá así el partido ahora que vendrá, pues muy contento. Pero también, aparte de eso, son importantes las victorias para conseguir algunos retos que el club tiene y también el equipo, ¿no? Entonces, este partido, bueno, puede pasar de todo. Como he dicho, es un poco difícil de saber cómo se afrontará, pero desde el siguiente hasta el final de la temporada, yo y el resto de los jugadores pues intentar hacer todos lo máximo para poder intentar conseguir algunos retos que tiene el club y el equipo. ¿Qué balance harías de esta Eurocup? Bueno, pues seguramente los partidos fuera, ahí es donde nos costó más. Tuvimos altos bajos, que en algunos partidos que eran bastante importantes al principio no fuimos capaces de llevarnos la victoria, que a lo mejor estos fueron los primeros pasos de no poder tener opciones con este último partido aquí en casa. Y yo creo que hemos afrontado buenos equipos en la Eurocup y jugando un poco mejor juntos como equipo ahí, a lo mejor seríamos capaces de poder conseguir el pase, que por mala suerte no fuimos capaces de conseguirlo. Por lo que apuntabas al principio, ¿no?, de dos equipos que en este partido no se juegan nada, ¿qué tipo de partido esperas por eso? Es muy difícil. Yo creo que también puede ser que para que todos disfruten, ¿no? A lo mejor también los jugadores que no han jugado tanto en la Eurocup, que pueden tener varios minutos más de lo habitual. Pero yo creo que hay que disfrutar un poco el último partido, que no fue tan mal al final. También fuimos capaces de ganar algunos partidos importantes aquí en casa. Entonces hay que disfrutarlo y desde este partido a lo mejor preparar ya algunas cosas para los siguientes partidos, que para nosotros son la clave. Pensa Joan Peñarroya, prèvia al de Russafaga. Ja sabeu que farem la traducció a l'anglès de la primera resposta, després ja seguim en català. Una valoració del partit de demà, Joan. Bona tarda. Bé, un partit que és evident que a nivell classificatori
pues no ens juguem res, ens hauria agradat que fos diferent, però s'ha donat així. Bueno, pues demà ve un gran rival, un enorme rival com és de Rusafaca, amb jugadors molt importants, amb un entrenador de molt prestigi, l'equip que ha quedat primer del nostre grup i que segurament també per quedar primer del nostre grup pues, hem tingut la pega que en dos partits que per ells no eren importants i per nosaltres sí, pues, van prescindir de jugadors i van perdre contra CD Vita i Torino, no? El qual ens va complicar encara més la nostra classificació. Ganes de fer un bon partit i de que la gent es pugui gaudir pues, d'aquest últim partit de la temporada davant d'un gran rival i bueno, pensant en fer un bon partit i que ens serveixi per preparar el realment partit important d'aquesta setmana, que és el de dissabte. For our crowd, it's a game to enjoy against a great opponent, and for us it's a good game to prepare the next game in Liga Endesa, and that it's the most important game right now. About the game of tomorrow, obviously, both teams play for nothing on the classified right now. We would like to think it would be better to play in another situation, but even in that situation, we play against a great opponent with a big prestige in the competition and in the first position of the group since a lot of days in competition. Because of that, they play and they lost against CD Vita and Torino, important games for us related with our classification, and they play and they lost maybe because they were classified at the moment that they play these games. Joan, et volia preguntar com està l'equip a nivell físic i sobretot l'Andriu. No sé si demà podrà tenir ja algun minut o és d'hora. Vam acabar el partit i no hem entrenat. Hem anat aquest matí al gimnàs, però el primer entrenador de pista el fem ara. L'Andriu no jugarà. I segons els plaços pues, anirà bastant just perquè pugui fer el dissabte. Hola, què creus que li ha faltat a l'equip per poder passar de fase ara ja que estem acabant aquest últim partit? No ho sé, la veritat és que jo sé que acaba demà la competició per nosaltres i que és moment de fer valoracions, però jo les valoracions les faré a final de temporada. És evident que ens hauria agradat estar millor i com a mínim haver arribat al partit de demà amb opcions de classificar-nos. Sabíem que teníem un grup difícil, continuo pensant que el més difícil de la competició, i al començar amb derrotes per com va ser el calendari, jugant bastant més partits fora que a casa, doncs això tampoc segurament a un equip tan novell com nosaltres amb això de jugar a competició europea no ens ha ajudat. És evident que ens portem una bona experiència, no ens portem el resultat que ens hauria agradat, però segur que ens farà créixer a tots, al club, als jugadors, als entrenadors, a tots per quan hi tornem pues, fer-ho millor. Suposo que provaràs coses contra l'Usofaga, pensant més aviat en Bogradoiro. Quines coses voldries preparar i donar-los una mica més de força per al partit aquest? No, demà vull que sigui un bon partit, volem guanyar el partit, volem que la gent disfruti d'un bon espectacle. El que sí que està clar és que és un partit en el que mirarem de que ens serveixi com un molt bon entrenador de qualitat cara al partit de dissabte, el qual pues, com fem sempre, no? participarem tots i intentarem fer tot el possible per guanyar, però tenim molt clar que al cap de dos dies pues, ens juguem un partit força important de la competició. Preocupat perquè últimament s'estan rebent molts punts? Bueno, també hem fet molts. Al final estem allò de sempre, guanyar partits de 60 o guanyar partits de 90. Jo preferiria guanyar partits de 90, no? Però això no vol dir que no tinguem que estar millor en situacions defensives. Jo crec que l'altre dia contra Bilbao estem millor, el que passa que patim molt i ens anoten molts punts de segones opcions als tres primers quarts, i això és el que fa que el rival estigui a partit, però jo crec que el nostre partit ja l'altre dia va ser millor. Bueno, és evident que si aconseguim ser sòlids en defensa com venim sent les últimes setmanes, tenim més opcions.
Esperes el millor de Rusafaca o esperes també un de Rusafaca que tingui moltes baixes, bueno, que no participi als bons, no? Bueno, no ho sé com vindran, no sé com estan, suposo que és que quan no juguen jugadors és per problemes de salut. Estan un jugador que és clau amb el seu equip, com és Wilberkin, pues que dels tres últims partits va jugar només el partit a Kazan, que és el que guanyen. I no sé si demà vindrà, no crec, no ho sé, perquè el cap de setmana tampoc ha jugat, el qual és igual, vingui qui vingui, són un equipàs, o sigui, els jugadors que no són primeres espades ho serien a la majoria d'equips, amb el qual estem parlant d'un equip molt important. Una mica pel que estem parlant, no?, d'un partit que no té transcendència per cap dels dos equips, com es prepara aquest partit? No sé si hi ha algunes instruccions o alguna manera de motivar els jugadors, o tu creus que l'equip ha d'estar motivat 100%? No, avui farem un bon entreno i demà jugarem un partit amb tota la intenció de guanyar-lo. Els jugadors quan surten al camp volen guanyar, i guanyar un equip com de Rusafaca pues dona prestigi, amb la qual el partit de demà no és un partit ni amistós, com poden ser els de pretemporada, ni de preparació, és un partit de competició oficial i un partit de prestigi davant d'un rival pues que visiti Andorra per nosaltres pues és tremendo, no? Si mirem una mica enrere, no? Que tinguem aquí a David Blatt i tinguem aquí el de Rusafaca, em sembla que és tremendo, no? Venim del que venim. A banda d'Andrew Albici, hi ha algun jugador també amb molèsties que vulguis reservar? En principi no, en principi estan tots bé i no, a falta de l'entrenador d'avui no tenim més jugadors amb problemes, al marge evidentment de Copeland i Buhanadze. Sí? Vinga. Estaran Dragic, Andro i Hugo.